El públic del Festival Figueres es mou entrat al Castell de Sant Ferran. Allà, una de les companyies que hi ha fet residència artística aquests dies ha presentat el seu treball. Es tracta de Ha Collective, amb Picadero, que ha aprofitat diversos espais del castell. Abans, a la plaça Josep Pla, s'hi han vist tres propostes més. La companyia basca Loque, d'Olats de Andrés, Esa Gente, de Lleó, i Mercat Dens, de Jaén. Figueres es mou encara la segona part del festival amb 8 espectacles més aquest dissabte i diumenge al vespre.